Avui presentem l'adhesiu del bus Mussol. Fa uns dies vam presentar que faríem un bus nocturne i avui presentem l'adhesiu en el qual els nois podran ficar-se a la carpeta on vulguin anunciant aquest bus nocturne. Aquest bus nocturne és per la tranquil·litat dels pares i la seguretat dels fills. Aquest bus serà un bus que funcionarà els dijous, divendres i dissabte, des de les 12 de la nit fins a les 6 del matí. I el que farà serà dos recorreguts que sortiran de Ricard Vinyes i un farà una part del riu i l'altre a l'altra part. És a dir, un anirà per Cappont, La Bordeta i Magraners i tornarà una altra vegada tornarà a la plaça Ricard Vinyes i l'altre anirà per Pardinyes, Balàfia i Secà. Això ho fem perquè jo, que sóc mare d'adolescents, sé el que pateixen els pares quan els fills surten, sobretot pel tema de si veuen o no veuen més del compte. Sobretot també tenen problemes pensant i pateixen pensant que potser se pujaran en el cotxe d'una altra persona i nosaltres creiem que això és una necessitat que demanen tant els fills com els pares i nosaltres apostem per fer el més aviat possible aquest bus nocturne.